però a lo de Ciutadans, m'ha semblat a mi, es veu un dinosaure al costat d'en Cuní. Sí, sí, un dinosaure i un meteorit. No la Melero. No, no, l'Avantguard. Ciutadans, la seu de Ciutadans sí. I un dinosaure. Sí, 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 és això. No. Has vist bé, ho has vist bé. Jo però no, m'ha despistat, no he sentit el que deia en Cuní. Però has sentit el que ha dit dels medicaments? Bueno, que si et prens un ibuprofè... I no mires el... Prospecte. No, no. Et poden quedar els peus plans. Ho ha dit el Josep Cuní, eh? Jo, si ho diu el Josep Cuní, a mi qui em pot venir el doctor Gimón ja. O el doctor... El doctor no. Qui sigui. De... Jo crec que el que digui el Cuní. Jo tinc els peus plans. I de tota la vida. I alguna vegada has pres un ibuprofè? Molts. Dos més dos, quatre. No, no, vaig néixer amb els peus plans. Vaig néixer que fins al metge va dir... Hosti, què és això? Que va agafar la teva mare, va agafar la teva mare i li va dir... Vostè s'ha pres un ibuprofè. Total, si et penso un ibuprofè, pots tenir peus plans. Tenir peus plans. A partir d'ara penso conviure amb el meu mal de cap i el meu mal d'esquena, tu. Arreglat. No fotem, anem a fer el programa. Vinga, va. Recorda'm que no mengi crispetes abans del programa. Això és Està passant. Som en directe a TV3 a 1:15 de nou. Avui la Comissió Europea ha presentat la seva proposta de crear un passaport europeu de vacunació que permetrà viatjar aquest estiu a tothom qui estigui vacunat. Entre trombo i trombo, caipirinha. Per cert, saps qui ja el pot demanar? Qui? La reina emèrita, la Sofia, que ja s'ha vacunat. Ah, sí? I per la via legal, eh? Per la via legal! Molt bé, molt bé. És l'ovella negra de la família, aquesta senyora. Bueno, és grega, també és una altra cultura, m'entens? I s'ha respectat. I, en fi, a Sòcrates. Amb això està tot dit. Ara podrà viatjar on vulgui, no, la reina? No com fins ara. No, no. Podrà anar als Emirats Àrabs a visitar el seu estimat marit. Sí. I segur que a tots dos els fa molta il·lusió, imagina't que no. Imagina't, ja. Sorpresa! I el tio, ai, ai, ai. En fi, una escena de sitcom que lamentablement mai la veurem. En fi, tornant al passaport, la OMS no hi està molt d'acord. Diu que implica compartir informació mèdica personal i que això pot provocar que hi hagi discriminació entre europeus, que és una cosa molt boja de pensar. Quan Europa ha discriminat algú per salut o per nivell econòmic? Mai! Mai! Ni per parlar un altre idioma, això només ho fem a Catalunya. Exacte, exacte. I no és tan fàcil. No es pensen els alemanys que ho poden fer així. En fi, ja veurem fins on arriba aquesta proposta. Ara toca emborratxar-nos. Per fi, molt a favor, on anem? No, emborratxar-nos de coneixement, i de cultura, i de ciència, perquè toca rebre la versió bata blanca de l'Òscar. Endavant amb el doctor Ciència, som-hi! La ballaruca! El doctor Ciència ja és amb nosaltres i el blanc de la seva bata il·lumina tot el plató. Bona nit. Anem amb la notícia científica de la setmana, una notícia que ens toca de prop a tots els catalans, a totes les catalanes, a tots els extraterrestres i a totes les extraterrestres. Respira. Perquè aquest dissabte el govern de Catalunya llença el seu primer nanosatèl·lit a l'espai. Atenció, perquè no podem anar a Fraga, però sí que podem anar a l'espai. Fixa't, qui fos nanosatèl·lit. Ai, que bé, ja està fent veuetes. Sí, ja han vingut les veus. No, et donaré oportunitat perquè em facis moltes avui, ja ho veuràs. Perquè et sembla normal... Nano, sabeu què vol dir? Sí. Petidor. Per això diu, nano, nano. Saps? Doncs llançar un nanosatèl·lit, ara, quan estem a punt de tenir un nanopresident de Catalunya, que és en Pere Aragonès, això no pot ser una casualitat. No ho crec, Toni, no ho crec.
I no només serà un nou satèl·lit llançat pel govern català, a més li han posat el nom d'Enxaneta. Així ho han decidit els nens de Catalunya, els nens de Catalunya, tots els que hi ha, que són... No hi ha més. No queden més nens a Catalunya? No, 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 són els nens. Ho han decidit en un concurs organitzat per l'Infocar. Pot ser que els nens de Catalunya hagin decidit més coses amb una votació a l'Infocar que tot el Parlament de Catalunya durant la passada legislatura? Bueno, a més que posar-li Enxaneta a un satèl·lit sigui inconstitucional, que això encara està per veure. Bueno, ja arribarem. Hi havia opcions pitjors, eh? Sí. Està a punt de prosperar l'opció patofèl·lit. Patofèl·lit, no. Si s'arriba a posar així el satèl·lit, jo em retiro de català. No és fàcil, Toni. És com apostatar de català. Apostatar. Sí, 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 ho hagués fet. És molt difícil. Escolta, Enxaneta. Sí. És el millor nom possible per un satèl·lit, perquè, clar, una Enxaneta puja molt amunt. Sí. Però si està 5 segons i torna a baixar. Ara, ara, i cau, i no, a vegades no cau bé, eh? Tractant-se del Super 3, li podríem haver posat Mic, Les Tres Bessones o Pat el Gos. A mi Enxaneta ja em sembla bé. El llançament d'Enxaneta... La frontera entre llançament i llançament, no? Entre llançament i llançament. Entre llançar i llançar. Ah, llançar, llançar. Com vols dir, el container groc. El container o a l'espai. És que hi ha una fina línia en què tu llences una merda al contenidor o un satèl·lit a l'espai. Sí, per què? No hi ha més verbs en català o què? De propulsar, per exemple. Propulsar, bueno, en tot cas van amb lletres diferents. Sí, com sigui. El llançament de l'Enxaneta es farà dissabte a les 7 del matí i es retransmetrà en directe des de la web Ens posem en òrbita.cat. Una frase que es deia molt als aparcaments de les discoteques a l'antiga normalitat. Ens posem en òrbita! Capó, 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 capó! No sé si ho heu viscut, això. A mi m'ho han explicat. No, no, però, escolta, a les 7 del matí de dissabte? Sí. Però quina hora és aquesta? De capó. Clar, perquè a partir de les 12 del migdia es peta de turistes, no? I de francesos amb autocaravanes i no pots sortir. Ja saps com és el Cosmos. És bona hora, és bona hora. És bona hora, és bona hora. A les 7 del matí el Cosmos està... Està bé. Sí. Sí, pots sortir, no? Sortir i respirar. I que no entri res. I et quedes Puccinelli. Bé. Puccinelli. No. Ei! Quin nom és maco, tio! Per favor, truquem. Puccinelli. Per favor, truquem el conseller. Com es diu el conseller de... Puccinelli. El conseller de coses. Que sigui. El Puigneró, que canviïn el nom. Sí, Puccinelli. Puccinelli és millor. La il·lusió de mil nens trencades perquè un milionari català ha decidit que s'ha de dir Puccinelli. Clar, tots els nens plorant a casa. Ah! Ens van dir que es diria Enxaneta i algú ha dit Puccinelli. No l'entenc, mama. No vull ser català, jo tampoc. Continuem amb la ciència. Ciència i humor, donant-se la mà i no només la mà. D'on sortirà l'Enxaneta que hauria pogut ser Puccinelli? Sí, és una pregunta complicada de respondre, Toni. El port espacial des d'on es controlarà l'operació és l'aeroport d'Alguaire, a Lleida. Confiança plena. Sí, però l'enlairament en si es farà des del cosmòdrom de Baikonur al Kazakhstan. És un cable molt llarg de joystick. En Bluetooth no pot anar. Però té sentit perquè Kazakhstan és la Lleida d'allà. Són paratges similars. Sí, mira, efectivament, Kazakhstan, el país que té nom de motor que demana que engeguis l'estàrter, és on la NASA, passem ràpid, és on la NASA fa molts dels seus llançaments, és a dir, que tenen molta tradició d'enviar coses a l'espai. Fins i tot la seva bandera, la bandera del Kazakhstan, fa honor al primer cop que van enviar un àguila, atenció, això és un àguila, la van enviar al sol. Una nano-àguila? Una àguila fotovoltaica. Què passa quan un àguila s'acosta massa al sol? Doncs, pam, t'ho explico amb una altra bandera. Mira, es queda torradeta. Morena de platja, de tant mirar cara al sol. Passes d'àguila a pollastre a l'astro. Alguna pregunta? Jo faré veure que no he sentit res. Ara mateix les tampes perquè ens facin un bon article o que hi diari. Ah, sí, sí, fem un posado. Posado robado. Aquesta foto ens perseguirà durant anys. Sí, sí, ja ho veuràs. Estic dormint, estic dormint. Per molts anys. Va, va, va. Escolta, pels que acabeu d'engegar la tele, estem parlant de nanosatèl·lits. Sí. Com s'envia un nanosatèl·lit a l'espai? Què fas, Òscar? Va, no juguis.
Estic fent... Bueno, no sé, és com si fos... Estàs molt creatiu, va. Massa. Va, que va, que tenim programa. Sí, perdona, perdona. Hòstia, programa. Sí. Com s'envia el nanosatèl·lit a l'espai? A bord d'un coet. Tu truques i reserves i dius, hola, miri, que vull enviar un satèl·lit i reserves. En aquest cas, l'enxaneta el llançaran des del Soyuz 2. Soyuz? Sona rus, això? Sona rus. Però clar, a Kazakhstan... Sí, el Soyuz 2 és aquest tipus de coet. Aquí el tenim. Molt bé. El Soyuz 2, aquest és el coet. Què és el primer que et passa pel cap quan et diuen li reservem lloc al Soyuz 2? Què ha passat amb el Soyuz 1? Sí, què no va funcionar, no? O, per exemple, per què m'envieu el 2? Que no sóc prou digne d'anar a l'1 o què? Qui va al número 1? Qui va al número 1? La reina d'Anglaterra? Exacte. Fixeu-vos, això és molt important, el coet és això que té foc, és això que té foc aquí sota, i que està al costat d'un policlin gegant. Policlin és aquí. Aquí hi ha un gegant, Jo aquesta escena l'he vist a les festes d'Olot, un tio fent tanta força que va aixecar el policlin. I es va quedar nanosatèl·lit, no? També podria ser que el policlin sigui de vida normal, i que sigui molt petitó, sigui un nanocoet. Nanocoet. Clar, com que és un nanosatèl·lit, fa servir un nanocoet. Pilotat per un nanoastronauta. Sí, anem a l'espai! Que guai l'espai! Ai, és una mentida, com guanyes quan fas veuetes? Quan no sóc jo, no? Guanyo molt. Guanyes molt, sí, sí. No, sisplau, Toni, no, això funciona així. Quan la gent amb bata parla, la gent amb no bata calla. Voleu saber com és l'enxaneta? Bueno, estaria bé, ja. Molt bé. A veure, no hi ha imatges? No hi ha imatges, no hi ha imatges. No, et sortirà aquí, no? Sí, sortirà aquí. Suposo que és un secret. La notícia de TV3 que hem llegit diu que el nanosatèl·lit que anirà a bord d'un coet Soyuz és un CubeSat de 3 unitats. Val. Què he fet jo amb la ciència? He buscat a Google, / buscar, tindré sort, què és un CubeSat de 3 unitats. I atenció, perquè he trobat què és això. Què és això? El típic moble de guardar CDs a 3.650 euros. Això és la carcassa, això és el xassís, això és el de guardar CDs. Però és una pàgina web on comprar-te coses d'anar a l'espai. D'anar a l'espai? Sí, sí, sí. És com un Leroy Merlin, però galàctic. Sí, sí, sí. L'heroi Gagarin. Però això què fa? Què fa un nanosatèl·lit? Fotos petites? No, segons els seus impulsors, el nanosatèl·lit desplegarà serveis de connectivitat global d'internet de les coses a tot el territori català. Quedeu-vos amb aquest concepte, internet de les coses, sona genèric, però és així com es diu, internet de les coses. Aquest nanosatèl·lit el podria haver dissenyat el meu avi. Nen, mira'm el mòbil que he tocat alguna cosa i crec que he esborrat Catalunya. Delete, Catalunya, all. No, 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 internet de les coses. La gent que sap d'informàtica fa servir aquest concepte. Fa servir, no, no és d'allò. Producto ciència, creus que aquest nanosatèl·lit pot significar un gran avenç per Catalunya? Podem ser una primera potència mundial en exploració espacial? Sí, però no cantem victòria. La ciència és tenir una teoria i després intentar comprovar que té sentit, de vegades a l'inrevés, però jo tinc una teoria, en aquest cas, que és que el Tribunal Suprem ja està preparant un nanosatèl·lit per enviar a l'espai i inhabilitar el nanosatèl·lit català. Us porto un esbós d'aquest nanosatèl·lit judicial espanyol. Aquí el tenim, és un nanosatèl·lit anomenat... Que ponen tu DNI-sat! Que ponen tu DNI-sat! Ui! Té bigoti i tot. Però si s'enfronten a l'espai, allò... Piu, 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 piu! Serà com Star Wars, no? Serà com Star Wars. I la banda sonora dirà... Al cielo! Todo el mundo al cielo! Perquè és aquesta barreja. Ai, el futur, quin món apassionant. Gràcies, Òscar Andreu. Gràcies a vosaltres, que vagi bé. Endavant, som-hi! Moltes gràcies. Avui és dimecres 17 de març. És dia de sessió de control al Congrés dels Diputats de Madrid. El moment del dia, sens dubte, ha estat quan Errejón ha demanat que hi hauria d'haver més ajut psicològic per combatre els efectes de la pandèmia. I s'ha trobat amb una reacció que no esperava. I en tercer lloc. Muchas gracias, señor Errejón. Vete al médico, li han dit. Saps? Diu, atenció psicològica, vete tu al médico. Això, clar, és greu, és incorrecte, és molt de tasca, diguem-ne. És molt de tirar el pinyol d'oliva després.
perquè a més estem parlant de Rejón. A Rejón no se li ha de dir vete al médico, se li ha de dir vete al pediatra. Ara, clar. Ara. O potser que la frase completa era vete al médico y coge piruletas para todos, perquè ell encara li donen. Exactament. El diputat que ha dit aquesta lindeza és Carmelo Romero, del PP, que és alcalde de la bonica localitat de Palos de la Frontera. Ah. Hi has estat mai? A Palos? Penso jo, que no. Jo tampoc. És un individu amb idees una mica retrògrades, com el podeu veure en aquesta foto, d'ell durant... Perquè a Palos les fires medievals... les fires del poble són... Medievals. De base. No. Quan fan una fira medieval... Exactament. És neolítica. Exactament. Encara viu a l'edat mitjana aquest senyor. De fet, per ell, la gent que necessita assistència psicològica deuen ser gent posseïda pel dimoni i pels curanderos. Sí, suposo que en aquest míting està demanant que els cremin a tots per practicar màgia negra, no? Segur que sí. Inquisidor. Això sí, en Carmelo ha demanat disculpes. I no fent servir un pregoner, sinó per Twitter. Segur que Rajón ja l'ha perdonat, perquè ja sabem que als nens els agraden molt els Carmelos. Gràcies. A veure si Rajón s'enfadarà amb tants acudits sobre que sembla un nen. Ah, no, espera, que no té edat per mirar aquest programa. Prou. Bé, tornant al PP, al seu cap de files, Pablo Casado li ha regalat aquesta bonica reflexió a Sánchez. Governar no es esto. No es esto. No es usar el BOE como un guión de Juego de Tronos, ni es usar a los ciudadanos como peones de una partida de ajedrez, ni es poner a sus aprendices de brujo a hacer alquimia con las instituciones del Estado. No todo vale por el poder. No todo vale por el poder. Això és el que ha dit el líder d'un partit que acaba de comprar en un 3-1 a 3 diputats de Ciutadans per mantenir el govern a Múrcia. Però, Juego de Tronos, partida d'ajedrez, brujos, alquimia... És possible que Casado vulgui guanyar el vot friki? Sí. Ja el veig fent campanya per les eleccions de Madrid, així. Disfressat de Legolas, que li afavoreix bastant aquest candidat, i amb l'amic medieval Carmelo al costat. Sí. Jo crec que tindria la seva sortida. A la sessió de control d'avui també s'ha parlat de la llei d'amnistia, que volen tirar endavant les forces independentistes. No prosperarà perquè el PSOE pensa votar-hi en contra. Així li ha recriminat el diputat de la CUP, Albert Botran, al ministre de Justícia. Tienen la ocasión ahora, ayer las fuerzas catalanas registramos la ley de amnistía, de dar un paso sincero en esta desjudicialización, puesto que con la represión ni han conseguido ni conseguirán acabar con nosotros. ¿Por qué no hablamos de la señora Serret? Una persona fugada, viene, voluntariamente se presenta ante el Tribunal Supremo, declara, se va en libertad, recoge su acta. Mire, señoría, no me hable de Estado represor ni de presos políticos, por favor. ¿Qué estás haciendo con el portátil, Jair? Res, estic guardant aquest vídeo del ministre de Justícia a la carpeta Alimentació. Alimentació? Sí. Perquè quan condemnin a la Meritxell Serret s'haurà de menjar aquestes paraules amb patates. Bueno, modera el teu cinisme, modera'l. Perquè Pedro Sánchez ha fet un important anunci per avançar en la resolució del conflicte català. Estamos a la espera de poder poner en marcha de nuevo la comisión bilateral de negociación entre el Govern de la Generalitat de Catalunya i el Govern d'Espanya. Oh, bravo! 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 Felicitats! No t'emocionis tampoc, Només ha dit que estan a l'espera de poder reprendre el diàleg amb Catalunya, com tantes vegades. Sí, no, això em refereixo. És la vegada 1 milió que Pedro Sánchez fa aquesta promesa. S'ha de celebrar com quan arriba el turista 1 milió. Enhorabona, Pedro! Ja ha fet el peripé. On va això? Puc llençar això? On és la compostadora? Ho posin de centro de taula, en la taula de diàleg, que allà no es farà malbé. Tampoc ha de fer servir ningú. No. Per la seva banda, Esquerra li ha recriminat al PSOE els seus pactes amb Ciutadans i la seva intenció més o menys avalada de canviar de socis de govern. Escoltem a Gabriel Rufián. Senyora Calvo, ¿con quién va a aprobar una ley de memòria democràtica, con nosotros o con el outlet de la derecha? El outlet de la derecha? Oh! És possible que a la barra de Salamanca hi hagi una botiga que es diu així. El outlet de la derecha, amb llums de neó, saps? Al costat de la zapateria Atado y Bien Atado i del centre d'estètica Uña Grande y Libre. Estic sembrat avui, Ara no sé si Rufián fa bé de definir Ciutadans com un outlet.
En un outlet els productes estan rebaixats i qui més s'ha rebaixat últimament davant del PSOE és Esquerra. A tot això, la dreta autèntica, el PP, ha aprofitat la sessió d'avui per escombrar cap a casa. Saben ustedes que los madrileños votarán el 4 de mayo y además lo que les decimos es que respeten el resultado de las urnas. Señor Iglesias, qué poco nos ha durado. Si lo que quería era usted ir a la oposición, desde luego no ha podido elegir mejor candidatura que la de Madrid. El 5 de mayo a usted solo le va a quedar sentarse a rodear la Asamblea de Madrid. El 4 de mayo ganará en Madrid la libertad. Bueno, més que un debat, com veieu, semblava l'inici de la campanya electoral madrilenya, on Pablo Iglesias serà candidat. Només ha faltat que omplissin els seients buits de la bancada del PP amb retrats de cartró de la Ayuso. Per favor. Ha estat una imatge, doncs, realment pertorbadora. És dantès que això al Congrés ha passat de ser la casa de la paraula a la casa del terror. Sí, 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 sí. I espera't, perquè si les enquestes confirmen els seus pronòstics i torna a guanyar el PP a Madrid, no sé si tornarà a pactar amb Ciutadans. Sembla més probable que ho faci amb Vox. De fet, la candidata Ayuso ho té clar. Diu, no, me vine arriba, hablando de mayoría absoluta. Res. No tinc cap problema en pactar amb Vox. Això és el que diu Ayuso. Per tant, no sé, quan diuen que guanyarà la llibertat a Madrid, ens hem de preguntar quina mena de llibertat. Home, doncs la llibertat d'Ayuso de pactar amb l'ultradreta si li dóna la gana. I ja sabem tots quina és la llibertat que defensen. La llibertat d'anar amb escopeta al cine perquè et puguis expressar lliurement si la pel·li no t'agrada. Exacte. I disparar els guionistes. I disparar al director del cine. Al director del cine. Sí, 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 a tothom. Però no ens avancem. De retruc, les eleccions de Madrid han provocat canvis en l'executiu espanyol. La marxa de Pablo Iglesias ha deixat la vicepresidència segona vacant. Així ho comentava Pedro Sánchez. Una vicepresidència segunda que representa Unidas Podemos en el govern. Por tanto, en eso no va a haber ningún tipo de, digamos, de problema. Efectivament, la vicepresidència segona hauria de ser per Yolanda Díaz, d'Unides Podemos, però al final s'ha hagut de conformar amb la vicepresidència tercera. Oh, mira, aquest ram és per tu. Que maco, per la Yolanda Díaz, per la seva estrena com a vicepresidenta. No sé qui és, no sé qui és. És per Pedro Sánchez, per la promesa incomplerta número 1.001. Bravo! Sí, sí, sí. Però espera, no guardes el ram, no guardes el ram. Perquè avui també és notícia que el PSOE s'ha negat a limitar el preu del lloguer tal com havia acordat en la seva investidura amb Podemos, amb Esquerra Republicana i amb tants altres. No m'ho crec. Promesa incomplerta número 1.002.000. Felicitats, Pedro! Sí, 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 sí. Un dia complet avui per Pedro Sánchez. Qui sí que ocuparà la vicepresidència segona és... Bueno, que ens ho digui la Lídia Heredia, que està més informada que nosaltres. La que ascendirà és la ministra d'Economia, Nadia Calviño. Nadia Calviño? I ara qui és aquest senyor? M'he perdut. No, és Nadia Calviño. No. La Lídia ha tingut un petit lapsus. O això, o Sánchez vol fer veure que la vicepresidència segona és per algú de Podemos i la Nadia Calviño és aquesta persona. No sé si et recorda algú. Per favor, sí, sí, a Mickey Rourke després de tornar a operar-se. En fi, mare meva, no puc mirar. Pel que fa a Pablo Iglesias, molts continuen qüestionant la seva jugada, d'altres la qualifiquen directament d'aquesta manera. És un jugador de baloncesto que fia tota la seva estratègia a un triple des de mitjà del camp en l'últim minut. Ostres. De moment, l'estratègia d'Iglesias presentant era inicialment convidar Mas Madrid a fer una coalició i li han dit que no. Per tant, si ens posem a parlar en termes de bàsquet, diríem que la jugada li està sortint així, saps? Diu, ah, voy a presentarme, venga, venga, nano. Ojo impulso y... Sí? Des de la bancada del PP ja li han cridat vete al médico, eh? Sí, sí, sí. Vete a l'osteòpata! Sí. Algú ha demanat un metge. Hola. Ei. Ai, Òscar, què tal? Hola. No, però tu no ets metge, tu ets doctor. Doctor. Doctor ciència, eh? Bueno, sí, doctor ciència. De fet, tampoc ets doctor, no. és un paper que fas. I sí, sí, al final sí. Bueno, ho deixem aquí, en misteri. Sí, perquè la veritat i la ficció es confonen. Sí. Qui és de veritat, qui és mentida. Sí. Però ja que ets aquí, queda't que en Jair ens explicarà, et sembla, un parell de coses interessants. Jair, endavant. Sí, sí, sí.
Comencem amb una notícia relacionada amb la picaresca espanyola. Com no, multen a un joven que se disfrazaba de repartidor para poder salir de casa tras el toque de queda. Hem passat de treure a passejar el gos a treure a passejar el menjar, que això en algunes cultures és exactament el mateix. Bueno, coneixent com funcionen les empreses de riders, ja els veig dient, tots són avantatges, treballes quan vols, et pots saltar el toc de queda. Si és que haurien de pagar per repartir... Bueno, calla, que ja paguen, que són falsos autònoms. Exacte. Exacte, la policia va compartir la foto de l'arma del crim, aquí la tenim, i sort que han pixelat el nom de Glovo, perquè si no sabríem quina empresa és, eh? Sí. Al final al jove li ha caigut una multa de 3.000 euros. Si la vol pagar com a repartidor, haurà de treballar unes 3 dècades i pujar l'equivalent a 5 turmalets cada dia per arribar a la pasta aquesta. Per arribar a la pasta. En fi, moltes gràcies, Jair. Anem a connectar amb informatius per saber què s'hi cou i per saber què ens depara el Telenotícies de les 9. Endavant, Toni Cruanyes, bona nit. Bona nit. Doncs la notícia del dia és que la Unió Europea està preparant un passaport immunològic per als que estiguin vacunats o que tinguin algun tipus d'immunitat. La presidenta de la Comissió Europea creu que d'aquesta manera s'ajudarà a augmentar la mobilitat dins de la Unió, sobretot ara que ve la temporada turística. Aquest document tindrà un codi QR i els països, de fet, encara estan pendents de l'altra gran decisió demà sobre les vacunes d'AstraZeneca. Mentrestant, i l'última hora en política catalana és que la CUP, en la seva conferència, que ha fet ara fa pocs minuts, deixa la porta oberta a estar dins o fora del govern català, acordant una estratègia amb la resta dels partits independentistes. De fet, literalment han dit que és essencial una taula de diàleg, però no la de Madrid, sinó una aquí per consensuar un nou embat amb l'Estat, amb la voluntat de fer-ho, a més, de pressa. Ho explicarem a partir de les 9. Molt bé. Jo de lo segon no m'atreveixo a comentar res. I de lo de les vacunes prefereixo que em parli el doctor Ciències. Sí, sempre. Va, doctor Ciències, sisplau. Endavant, a favor de les vacunes, eh? La d'AstraZeneca també. AstraZeneca, sí. Són molts punts al joc aquest de les lletres, com es diu? A l'Scrabble? A l'Scrabble són molts punts, AstraZeneca. AstraZeneca ho petes, sí. Sí, no? Som 5.000 punts. Guanyes la partida amb AstraZeneca. Molt bé. Per això li tenen... El comentari és a nivell científic, eh? Bueno, sí. Des d'un punt de vista geopolític també ho podria comentar, però no fa tanta gràcia. En fi, gràcies, Toni. Fins a les 9 en punt. Gràcies, bona nit. Adéu-siau. Fem una petita pausa. De seguida ens acompanya en Magí. Fins ara mateix. Gràcies. Això està passant a TV3. Ja hem passat de la frontera aquesta mental i psicològica del 3/4 de 9. Sí. Em pensava que anava a ser la frontera entre el riure i la llàstima. No, les fronteres ètiques i morals les hem travessat totes. Parlo de la frontera horària. Ens acostem a les 9, passarem aquesta estona amb en Magí, que és l'home que revisa els tuits que han caigut en l'oblit. I és molt adequat que sigui ell, perquè en Magí és una persona que també corre el risc de ser oblidat, com els tuits que comenta, no? Sí. Jo no seré una nota al peu a la història, seré un tret al peu a la història, directament. Però no... Com li vaig dir a la meva psicòloga, no hem vingut a parlar de mi, sinó a riure. O sigui que endavant amb el Robin Hood d'internet. L'altre dia... Estic passant amb la teva psicòloga. Diu, no hem vingut a parlar de mi, hem vingut a riure. I ella pensant, tu paga i després el que et sembli. Ja riurem. És que ara que he vist el Sergi Albert, l'altre dia va sortir una notícia parlant del Sergi Albert. Està igual, eh? Està igual que en aquestes imatges. Perquè la careta l'està llançant a la fama. Estava en la merda, aquest senyor, eh? I aquí l'hem ressuscitat. És mèrit teu, sí, sí. Sí, el primer tuit al qual volem donar atenció, perquè ha passat injustament desapercebut a la xarxa, és aquest, l'escriu el Lluís Roig, i diu: al duc d'Edimburg li falta una mica de barreja d'àcid hialurònic més Botox. Què fa?
Aquí hi ha un emoji d'ulleres de sol i s'ha de llegir també l'emoji. Ah, i es llegeix posant-te unes ulleres? Clar. Ah, sí? Sí. Menys mal que no hi havia l'emoji de la merda amb ulls, o... Perquè m'hauria hagut de baixar els pantalons aquí, sí. És curiós perquè diu que al duc d'Edimburg li falta botox i àcid hialurònic, però... Hialurònic, eh? Però això és una paraula inventada. No com les altres que es van trobar... Algú ha vist mai àcid hialurònic en alguna farmàcia, eh, que no? Que jo lo vea. D'on està l'àcido hialurònic? I si és àcid, per què no crema quan te'l menges? La ciència. A més, a aquest tuit també li falta una mica de repercussió, perquè ha tingut un total de 0 likes i 0 retuits. Ostres. Jo interpreto que aquest senyor, en Lluís, parlen en relació a una imatge que s'ha fet viral aquests dies, que és la del duc d'Edimburg, inopinadament sortint de l'hospital en cotxe. Sí, sí, sí. Tenim la foto, atenció a la imatge del duc d'Edimburg. Ostres, noi. Està granadet. Algú s'ha deixat l'arca de l'Aliança oberta d'Indiana Jones, eh? Bueno. En aquest fotograma ell mateix està dient, però què faig aquí? És el cel, això? Perquè s'assembla molt a l'altre. Normal. Jo crec que està dient això, o bé acaba de veure la jugular d'una verge, i està dient, he cruzado océanos del tiempo para encontrarte. Llavors, Dràcula, eh? Ah, va. Sí, mossegarà per mantenir-se 500 anys més viu. De moment en té 99. Són 99 anys. 99, eh? Per tant, ole. Ja m'agradarà veure't tu, Magí, als 99 anys, com estaràs? Home, mort, ja t'ho dic jo. Per això puc fer acudits sobre la mort, perquè em moriré. Clar. Però sí... És ètic, és un acudit ètic. És ètic, sí. Val, bé, d'acord. I la gent diu, té molt mèrit arribar als 99 anys. Esclar, perquè no ha treballat mai aquest senyor. Mai? Tu poses aquest senyor a treballar de cambrer en un bar de Salou i només aixecar la safata, es trenca, eh? Torna pols. Torna pols, eh? Bocins. De cop i volta. No serveix ni per penjar barrets, aquesta mòmia. Hi ha gent que la feina el manté viu, eh? I el dignifica. I que diu, bueno, em jubilaré. I, pam, el sofà i ja... Mort, s'ha acabat. No, no, ja pots anar triant la cita de... Ja ho podem fer, causa de la mort, jubilació. Exactament. Jo crec que ara parem més atenció a aquestes imatges que abans, en certa manera, perquè està com de moda la família real britànica, gràcies a The Crown, la sèrie de Netflix, no? Sí, sí, sí. De fet, hi ha un altre comentari que es fa molt ara, que és cada vegada que qualsevol cosa que passa amb la casa real britànica, algú diu, ui, això sortirà a The Crown. O, això ho vull veure a The Crown. Sí? Sí, això vols veure? De veritat, un senyor de 500 anys amb cara de gàrgola entrant a un cotxe? Sí, sí. És aquest l'espectacle audiovisual que mereixem? Bueno, sí, si es pot veure què passa dins de l'hospital, que com que la tele és màgica... És màgica. Sí, o sigui, portes... Porto una sèrie... Però estàs 8 hores alienat a l'oficina i dius quines ganes d'arribar a casa, asseure'm al sofà, obrir una cervesa i veure un senyor vell entrant a un cotxe amb l'esquena recargolada així, com un capdell de filferro. Ai, ai. Ara. No, no, però té raó el Magí, eh? Perquè se suposa que és una sèrie hiperrealista. Però porten 4 temporades i quants cops hem vist la reina fent caca? Zero! Home, evidentment. Què? Aquesta és la teva petició? Tu vols veure la reina fent asseguda a la tassa de vàter de platí que deu tenir? Jo vull veritat. Jo vull verité. Jo vull la reina Isabel havent d'aturar la seva visita guiada a un poblat colonitzat perquè li ha sentat malament un durum. Vull veure el dia que la reina Isabel va beure tant de vodka que va trallar en un dels passadissos de Buckingham Palace. I es va aixugar amb la faldilla. Ara. La reina fumant cigarros amb el cul. Això ho volem veure. Ai, per favor, Magí. I després demanant l'emoal. No, per favor, va. Verité. Jo crec que el problema, seriosament, crec que en realitat el que passa aquí és que la vida de la reialesa és avorridíssima. No té cap interès, en realitat, no? Però si tu vesteixes bé, doncs tot queda maco. Per exemple, jo ara us ensenyaré unes imatges de moments de la vida de la reina d'Anglaterra, moments reals, i aviam si creieu que donen per fer una sèrie, d'acord? Per exemple, no hi ha cap capítol de The Crown sobre això. La reina... anant a visitar una fàbrica de paraigües. Podem fer zoom a la seva expressió? Està interessadíssima. Està pensant, tant de bo una guillotina ara, que em caigués aquí. Ja podíem fer la revolució i que m'enxampés ara.
Sí, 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 ho està valorant, que som a l'any 2021 i encara que tenim reina, estem bojos o què? Que som al segle XV? Exacte, sí, sí. Ella tornant-se republicana. Sí, clar, sí, sí. Això sí, és absurd, la meva existència. De tevi. Està tan avorrida que es veu des de fora, no? Clar, clar, clar. És anacrònic. Més fotos. Sí, més coses que no surten a The Crown, perquè la vida de la família real és avorridíssima. Per exemple, representacions escolars de dansa. Atenció a la cara a la reina, que és avorriment màxim, eh? Ostres. Està dormint amb els ulls oberts. Està dient, què faig aquí si ni tan sols són filles meves, aquestes? Doncs filles, en tot cas serien netes, besnetes o rebesnetes. Sí. Però ja és avorrit, ja és avorrit. Però aguanta a menys que s'hagi pintat ulls a les parpelles i les tingui baixades. No ho descartem, sí. No ho descartem. Segurament. Més escenes de la vida de la reina a la llotja. Que li presenten els peixos d'un en un, eh? Què dius? Els seus súbdits. Són súbdits. Si són en aigües britàniques, són súbdits. Que li diu, reina, què vol que fem amb aquest peix? I ella, poseu-li rodes i digueu-li Josep Maria. Exacte. Ja no sap, què demanar. Nomeneu-lo Lord. I a veure, aquest peix està molt interessat, eh? Sí, li està dient, què tal? Té pinta guapa. Majestat, no em va agradar com vau tractar la Lady Di, eh? Vau portar molt malament, aquell un llobarro, eh? I l'última... Aquí ja està dient, vaig ofegar un nen amb el coixí. No! Perquè està tan avorrida que s'ha tornat dolenta, ja. Tot això són teories teves arran de la foto del duc d'Edimburg, de 99 years old, sortint de l'hospital. Sí, sí. I que, per cert, estava molt content, eh? Ah, sí? Sí, sí. Estava molt animat. Mireu, mireu. Per favor. Pues té una veu... Saps que això passa a vegades? Et sorprèn la veu de les... Sí, quan la veu sense doblar. Gelet. Com és que té el retrovisor enganxat al front? Sí. Com si fos una dessuadora de fer aeròbic. Sí, sí, això passa, això passa. És... Podem ja... Treu, jo no puc veure-ho més. És cosa de família, perquè el del retrovisor enganxat al front també li va passar a la Lady Di. Per favor. Mira, aquí has travessat una frontera moral, que abans en parlàvem. Per favor, però... 6 punts t'han tret. Quin to més baix. Cada vegada que et passis, et traurem 6 punts del carnet de col·laborador del programa. Ara te'n queden 6. Però, i què em passarà si me'n quedo sense? Hauràs de fer un curset de reeducació. Sí. A Sant Miquel del Fai. Sí, senyor. I una setmana a l'Hormiguero fer de guionista. No. I aquí vindràs sense cobrar. Doncs com ara, això com ara. Acabem amb una mica de repte camisa. Recordem que tenim en marxa el que serà, a la meva humilíssima opinió, el desafiament més espectacular de la història de l'audiovisual mundial. D'acord? Estem demanant que ens envieu fotos vostres, vestits en camisa de quadres, a poder ser grocs, grocs i blaus, grocs i negres, perquè tothom té una camisa de quadres. No, jo continuo negant la major. Jo crec que molt poca gent, per sort, va amb camises de quadres negres i grocs. Doncs tu negues, però el repte... Tu tira. El repte s'està fent molt viral, està començant a participar gent famosa. Ah, sí? Per exemple, aquí tenim Jordi Évole, que ja ha volgut participar al repte. Aquest no és en Jordi Évole, però què dius? Que sí. Bueno, hi ha gent que diu, l'Évole ja no és el que era, perquè és aquest senyor, ara. No és en Jordi Évole ni de llarg. Més famosos del repte camisa també s'ha sumat el company de Planta Baixa, Maiol Roger, aquí el tenim. Guapo, eh? Tampoc és ell, però bueno, és igual, tira. Més famosos. Jo, d'aquí uns anys, em sumaré i ho enviaré des del futur. I portaràs aquesta barretina d'aquí uns anys. I atenció, això és molt fort, eh? Perquè també s'hi han sumat al repte camisa la Shakira, el Piqué i el seu fill. I tu diràs, perquè ets així de mal pensat, no ho són. I jo et diré, demostra'm o no podràs. Home. Bueno, no puc... O sigui, Magí, per favor. Les alçades encaixen. Però... I el pis, viuen en un pis de 60 metres. La família Piqué... Mahmoud-Ergan. No sé com es diu això que era de cognom. Piqué-Waka. Tenen més fills. Per tant, aquesta foto és incompleta i estic segur que no són ells. Tens alguna cosa més? Sí, només recordar que ens seguiu enviant més fotos amb el hashtag RepteCamisa, que farem una cosa que... És que flipareu, eh? Sí? Però què faràs? És que no ho dius mai. Estàs demanant a la gent i a mi un acte de fe. És que és tan èpic que no sé definir-ho. O sigui, és una cosa que us farà sentir... Mira, no us ho explicaré jo. Que us ho digui el duc d'Edimburg, d'acord? Ho sentireu així. Ai, no! No tornis a posar!
amb el seu retrovisor enganxat, el senyor, el duc d'Edimburg. Sí. I was petrified, diu abans. Sí, sí, efectivament. Com si ara no ho estigui. Ara està més petrified encara que abans. I was petrified. Bueno, moltes gràcies, Magí. Gràcies també al duc d'Edimburg. I a tots vosaltres, demà tornem a partir d'1:15. Gràcies. I will survive.